Hola golafres, soc l'Albert. Ja sabeu què menjareu el dia de Sant Esteve? Jo ho tinc claríssim, els canelons tradicionals de tota la vida. Així que agafeu per anotar i anem a veure com es fan. I per fer-los necessitarem 250 grams de carn de porc de la part del coll, mig quilo de pollastre, he agafat un parell de cuixes perquè la carn sempre és més tendra, i posarem també el fetge del pollastre, 250 grams de vedella de la part del conill, una miqueta de llarg de porc, i de verdures hi posarem un parell de cebes, un parell de tomàquets, un parell de pastanagues, 2 o 3 dents d'all i una fulla de llorer. I per regar aquest rostit hi posarem un got de vi ranci, una copa de conyac, i també hi afegirem la molla de les 2 llesques de pa remullades en llet. I per la beixamel necessitarem 60 grams de farina, 60 grams de mantega i 1 litre de llet. I una miqueta de nou moscada que li posarem després per perfumar. I el primer que farà serà tallar una miqueta la carn a trossos. També aprofitaré per treure-li aquests greixos que té per aquí. I ho tallarem així en 2 o 3 trossos. No cal que siguin molt petitons, perquè després haurem de posar tota la picadora. Farem el mateix amb la vedella. Intentarem fer el mateix amb el pollastre. Molt bé! I farem el mateix amb les verdures. També les tallarem a trossos, així una miqueta grossos, de qualsevol manera. La ceba així a quarts, per exemple. I els tomàquets sí que els deixarem sencers. I ara ho posaré tot en una cassola. I posarem un xorro d'oli en el fons. Així que anirem omplint la cassola amb els trossos de carn. Posarem el pollastre amb la pell cap avall, el porc, la vedella i el fetge de pollastre. A veure, jo els anava a fer a la cassola al foc rostides, però he vist diverses receptes que les fan al forn. I ara hi posarem també les verdures, les escamparem per aquí. I la veritat és que vaig pensar, dic, a veure, qui fa els millors canelons de Barcelona? La meva cunyada, Anna. I la meva cunyada com els fa? Al forn. Doncs el farem al forn. Ho salpebrem. I posem la fulla de llorer. I uns trossets de llarg de porc per sobre. I afegim un polsim de canyella, molt poqueta, perquè és molt aromàtica i si no després es notaria massa. I una miqueta també de nou moscada. Trem un xorret més d'oli per sobre. I ja ho podem posar al forn. A 190 graus, uns 40 minuts. Ara podem aprofitar per fer la beixamel. Posarem la mantega al foc i quan s'hagi desfet la mantega hi tirarem la farina. I anem remenant. I ho fem a foc suau, perquè no es cremi, que si no ens agafaria gust de cremat i no valdria res. I ho retirarem del foc perquè es refredi una miqueta. Mentrestant haurem escalfat la llet i en teoria si la rux aquesta no està molt calenta i posem la llet calenta no ens ha de fer grumolls. Afegim i amb una varilla doncs anem remenant. I ho tornem a posar al foc. I ara hi afegirem una miqueta de sal i una miqueta de nou moscada. I ja amb aquesta textura ja gairebé que ho tenim. Buah, quina olor! És bona! Bé, ara ja han passat aquests 40-45 minuts i hem fet la cocció més forta. D'aquesta manera hem saciat les carns i ara ho traurem i posarem una miqueta de líquid i ho tornarem a posar per deixar-ho rostir una estoneta més. Així que ara ho mullarem amb el conyac i amb el vi ranci.
i ho tornarem a deixar al forn, aquest cop baixarem la temperatura a uns 150 graus i ho deixarem ben bé una hora més. A mitja cocció li podem donar la volta a les peces. Quina olor que fa! Buah, això quedarà supertendre, ja ho veuràs. Doncs la veritat és que fa una olor boníssima. El que passa és que es dissimula una miqueta l'olor perquè la Diana està aquí pintant la seva caseta de nines i no sé si fa més olor a la pintura o al rostit. Al rostit, carinyo, al rostit. Ah, no sé pas què dir. Tanca, tanca. Digues, s'ha acabat. Què hem de fer ara? Però aquí... Ara desmenussar. Desmenussar. Va, espera, deixa'm agafar el Pompeu Fabra. Doncs ara és qüestió d'anar agafant les peces i anar-les esmicolant una miqueta amb les mans i ho anem guardant en un plat. A veure, com ho fas, això? Aquí ja està tota la carn. Sí. Vale, llavors vaig a treure els tomàquets, que els passarem pel xino. Ara colem la salsa per reservar-la i afegim les verdures. Passo el tomàquet pel xino. Ara hi afegirem també la molla de pa que teníem aquí en remull amb llet, val? I ja ho podem triturar. I mireu, jo no tinc picadora, li he demanat la picadora a la sogra i és la de tota la vida, la 3x1, no, com era? La 1, 2, 3, que almenys té 30 anys això, mare meva. Así da corte. Así es muy fácil. És exactament igual que la que té la meva mare, que diria que encara la té. Però això va perfecte. Així que anirem posant la carn a dins i ho anirem picant. És 1, 2, 3, però com que ens agrada que quedi una miqueta, no que quedi molt desfeta la carn, sinó que quedin una miqueta de trossets, li picarem 2 vegades, de moment, i a veure com queda. Això es tapava així, a veure si me'n recordo, Ara. Home, potser que ara s'haurà de picar una miqueta més, no? Ho desendollem, sobretot desendollar abans de ficar-hi dits ni coses d'aquestes, no? I anem traient la carn i l'anem picant. Yes. A mi m'agrada que quedi més o menys amb aquesta textura, que es notin una miqueta la carn. Està triturat força, però no és una papilla. Es veuen els trossets de verdura i tot. Bah! Ja veuràs tu. Un cop ho tenim tot barrejat i tornem a tirar el suc que havíem reservat, ho remenem per veure com queda la textura. I després hi afegim també un parell de cullerades de beixamel. I ho remenem. Mira quina pinta que té això. Com creus que quedarà això? Molt bo. Mira si quedarà bo. Que ja em vaig assegurar ja. Molt bo, es pot menjar així tal qual. Jo m'imagino. Boníssim. I ara farem la pasta dels canelons. Posem aigua a bullir, tirem un grapat de sal, un xorro d'oli i quan estigui bullint hi tirarem les plaques. Li tirarem una a una i això haurà de bullir un quart d'hora més o menys. Quan estigui la pasta cuita la traiem, la posem en un recipient amb aigua ben freda, si pot ser amb gel i tot, per preparar la cocció. I les estendrem a sobre d'un drap net perquè es vagin assecant una miqueta. I així els posem en una superfície i serà més fàcil poder-los farcir.
Un truc, si el drap és humit, després no s'hi quedarà la pasta enganxada. I ara amb una cullera anem agafant massa i els anem farcint. Més o menys una cullerada per cada un. I ara en un Pyrex o en una cassola de fang, on us vingui de gust, on us agradi més, hi poseu en el fons una cullerada de beixamel i els canelons a sobre. Amb una miqueta de gràcia, que sabeu que jo no en tinc molta, però home, encara quedaran prou bonics, no? Cobrim la resta amb més beixamel. I ara hi tirem una miqueta d'emmental ratllat per sobre i una miqueta de parmesano ratllat. I abans de posar a gratinar hi posarem una miqueta de mantega per sobre, tallada així fineta. I ho posarem al forn uns 10 minutets amb el gratinador. Doncs ja ho tenim, què us sembla? Aquests són els típics canelons de Sant Esteve. No sé si podré esperar que vinguin els convidats. Mira quina pinta que té. Buah, espectacular. Si et vols subscriure al canal, només has de clicar a la casella on hi diu subscriu-me i activar la campaneta de notificacions perquè t'avisi quan pengi un vídeo. Doncs, digue-ho tu, espera. No! No, és que no sé què s'ha fer, explica-ho. Jo no vull dir-ho. Explica-ho, sí, és igual. Va, què? Vale, estàs gravant? Sí. M'estàs fent el pèl, No. t'has enfadat. A veure, no. Que no, és que no entenc què vols fer. Estàs gravant? Sí. Vols que comencem? Comença la toma, Anna, comença la toma.